Bon dia a tothom. Anem a fer ja l'última valoració sobre el que ha donat de si la llevantada associada a la borrasca Glòria a nivell marítim. En aquest vídeo també complemento el que ahir vam presentar amb totes les dades que es van mesurar en el Mediterrani. En la descripció del vídeo us deixo el link en aquest altre vídeo per si no ho heu vist i podeu consultar aquestes dades. I en aquest em vull centrar una miqueta en el que és la pregunta del milió, no? La que tothom s'està fent a les xarxes socials, als mitjans de comunicació, si això és un temporal excepcional o no. Bé, jo crec que la primera pregunta és què és un temporal excepcional, no? Què entenem per un temporal excepcional? Perquè depèn si estem parlant d'un període de 10 anys, d'un període de 500 anys, un període de 10.000 anys. Lògicament, quan més gran o més ampli és la finestra que mirem, més relatiu serà aquest temporal. Però és evident que, d'alguna manera, nosaltres estem preparats per rebre les inclemències del temps a tots els nivells, i en el marítim, a la costa també, però normalment el que fa que un temporal sigui excepcional o no acostuma a ser el nivell de danys, perquè nosaltres estem, diguéssim, construïm en funció de la severitat del que ens ataca, en aquest sentit, al mar, i per tant estem, diguéssim, protegits i defensats fins a un cert nivell i a partir d'un cert nivell ja no. Aleshores, pel que tots entenem, jo crec que hauríem de... Bueno, la meva forma de veure-ho és aquesta. Jo crec que l'excepcionalitat la podem parlar a nivell mediàtic, per totes les discussions que es generen a les xarxes socials, a la premsa escrita i a la premsa en televisió, ràdio, etc. El que seria la saviesa popular, que és molt important, perquè moltes vegades nosaltres en enginyeria, quan ens hem d'avaluar si hi ha hagut un temporal fort o no, moltes vegades ens aporten informació de temps passats on no hi ha mesures, però la saviesa popular, sobretot pescadors i la gent que està vinculada a la costa i al mar, et fan saber que, bueno, tothom se'n recorda, no?, del temporal, per exemple, de 1911, per la quantitat de mosca d'haver-hi, etc. I després, evidentment, el coneixement tècnic i científic és aquell que es basa en la recopilació de les dades i que fa un estudi rigorós de quines són aquestes dades i quin impacte tenen o es comparen unes amb les altres per saber, diguéssim, el grau, el nivell de destrucció, capacitat energètica, etc., que ha tingut un temporal en concret. Des del meu punt de vista, la importància de tots aquests nivells del que estic parlant, no?, va de dalt a baix. És a dir, les xarxes socials i el que jo li he posat nivell mediàtic, però que també moltes vegades a les tertúlies de televisió o ràdio, jo he escoltat aquests dies autèntiques barbaritats. O sigui, per mi s'està donant desinformació, perquè qualsevol persona és capaç d'aportar la seva opinió, però clar, basada en com ha contrastat les seves dades. I molts cops, fins i tot persones, diguéssim, que estan en càrrecs rellevants i que se suposa que havien d'aportar informació veraç, i no ha estat el cas. La immediatesa, entenc, de la informació i de la situació amb una llevantada com aquesta, no?, que desperta moltes expectatives, doncs entenc que no té la paciència potser d'esperar que els tècnics donem una valoració més acurada del que està passant. Però per mi, per això, diguéssim, la importància no de tota la informació, però sí a nivell global de tota la informació que es mou a nivell mediàtic és menor. La saviesa popular, com us deia abans, és molt important, perquè al final un temporal acabarà sent excepcional o no si la gent se'n recorda. I jo crec que, evidentment, va molt en funció de les destrosses, perquè és allò que recordo, les imatges espectaculars, donades passant per sobre els ports, etc. No? I, finalment, la que per mi té més rigor, que és la que jo intentaré aportar, perquè he trobat una manca absoluta en tots els mitjans de comunicació i de tots els nivells d'informació que m'han arribat, que és aquest coneixement tècnic que tenim els experts, que recopilem informació, l'analitzem i llavors aleshores podem donar una informació, diguéssim, més rigorosa, no? I per mi, per això, crec que el sentit de la informació hauria d'anar de baix cap a dalt. Primer, s'hauria de conèixer quina és l'opinió dels tècnics i els científics basada en recopilació de mesures
i contrastada amb altres mesures o altres tècniques que tenim per identificar l'excepcionalitat o no d'un temporal. Després, això, evidentment, es contrasta amb la saviesa popular, perquè és evident que els pescadors saben si aquest temporal ha sigut més fort o no, o la gent que pateix en els ports avaries o les platges, no? Totes les persones que estem directament relacionades amb això podem tenir aquesta opinió formada també, i al final això hauria d'anar a nivell mediàtic i s'hauria d'informar, perquè ja us dic que jo crec que s'està desinformant i molt i s'estan barrejant moltes coses, sobretot a nivell de canvi climàtic, etc. Bé, aleshores, jo em centraré exclusivament en el que jo sóc expert i el que per això us dic que m'ha motivat una mica a fer aquest vídeo, que és la falta d'informació i de rigor una miqueta, diguéssim, de contrastar dades. Per començar, us faig una petita idea de totes les dades que tenim. És un batibull, és bastant complicat. A l'esquerra teníem dades de la Generalitat, que es van acabar el 2011, per desgràcia, i llavors hi havia dades, una boia al Golf de Roses, una altra a la Tordera, una altra davant del Delta de Llobregat i una altra davant de Cap Tortosa, molt ben repartides al llarg del litoral. Bé, aquestes dades existeixen, es van acabar el 2011 i d'alguna manera, com que no han tingut continuïtat, en l'aportació d'informació que jo faré ara les prendré com de recolzament, però no les prendré com a base perquè, evidentment, no han pogut mesurar el temporal actual ni els últims que hi ha hagut. I a la dreta veieu la informació que sí que amb la qual m'he basat, que són les boies que té Puertos del Estado, en té una a alta mar a Begur, una davant de Palamós, que també va deixar d'estar operativa l'any 2012, en té dues davant del Port de Barcelona, la del sud, que jo tingui constància, també va deixar de ser operativa, i després la de Tarragona. Hi ha una altra al Port de Tarragona que no la menciono. Bé, jo em basaré bàsicament amb les dades de la boia de Begur, la boia de Barcelona i la boia de Tarragona, que una són en alta mar i l'altra en costa. Abans que res, abans d'entrar a valorar si realment el que ens importa és un número o l'altre i si a la Tarragona ha donat això i Barcelona ha donat allò i tal, les dades, si hem de ser rigorosos, no són comparables. És a dir, una boia d'alta mar mesurarà sempre una alçada d'ona més alta que en costa. És un fenomen que més endavant, en un altre vídeo, ja explicaré el per què, però és així. I per tant, el que no es pot mai és comparar si a Tarragona ha donat 7,5 i a Barcelona hagués mesurat i hagués donat 3, doncs si ha sigut més gran aquí o allà. No, no es pot comparar unes amb les altres. Es pot comparar de manera relativa i diguéssim que els enginyers sí tenim tècniques per acabar-les comparant, però requereixen d'un estudi molt més exhaustiu que no es pot fer en poc temps. I per tant, jo sóc partidari simplement de qualsevol dada, estrictament es pot parlar d'ella en el mateix punt de mesura. I així no hi ha confusions. I tots aquests punts que veieu en verd són punts que venen de models numèrics que d'alguna manera són els que ens estan donant la predicció avui dia, que cada cop són més acurats en la predicció. Després veureu una comparativa del que han mesurat les boies amb el que han arribat a predir els models, i són sempre un punt de recolzament important, precisament perquè les boies tenen un recorregut relativament curt en el temps, perquè, per exemple, la majoria de les boies de Puertos del Estado van començar a partir de l'any 2000 cap endavant, 2001, 2003 o 2004, i en canvi aquests puntets verds que veieu aquí són reanàlisis fets de dades climàtiques des de l'any 1958 fins a l'actualitat. Per tant, tenen un ventall més ampli i gràcies a aquestes dades podem també saber si l'excepcionalitat d'un temporal és més gran o no, perquè tenim molt més recorregut en el temps. Bé, centrem-nos una miqueta ja en una de les dades. Ara intentaré no marejar gaire, perquè jo us asseguro que tinc el cap com un bombo de números i números i números, de mirar totes les boies i de mirar-ho tot. Centrant-nos a la boia de Begur, veieu que hi ha molts números, hi ha molta informació. He fet un vídeo abans més llarg on he fet tota aquesta explicació. Si algú el vol, me'l demaneu i us el passo, perquè faig una reflexió de totes les dades, però aquí, resumint, la boia de Begur, a falta de les mesures de l'any 2008, perquè no les té, el màxim ha sigut aquest temporal, 7,85. Estrictament aquest és el valor que s'ha de donar. Begur no havia mesurat abans mai un temporal tan gran. N'hi va haver un més gran, gairebé segur, perquè la boia de Palamós, que és costanera, ja havia mesurat 7,86, un centímetre per sota del que és Begur, que a l'estar a alta mar, suposadament, mesura més alt. Però estrictament és el més alt. A nivell de predicció, des del 1958 en endavant, el valor més alt que s'havia fet era 7,88 i el d'aquest 7,87. Però bé, un factor important és l'energia de l'onatge, que és el quadrat de l'alçada d'ona pel període, que és molt important de cara als danys. En això, el temporal del 2020 segueix sent el primer.
Barcelona, tenim, per desgràcia, dos temporals molt potents no mesurats, el del 2008 i el del 2020. A falta d'això, l'únic que podem dir és que el 2017 havia sigut el més alt mesurat mai. Teníem també la boia del Llobregat, que el més alt que havia mesurat era el 2001. Veieu que van sortint els temporals, diguéssim, aquests que recorda tothom, no? El 2001, el 2008, 2017, 2020. I a nivell de mesures, o de predicció, perdó, de model numèric, evidentment, mai hi havia hagut valors més alts, el màxim és de 7 metres. S'ha de dir que abans de Glòria el més alt que s'havia mesurat, perdó, s'havia predit era 5,86, per tant, a Barcelona també el màxim mai predit ha sigut el d'aquesta llevantada. Tarragona, en les mesures com el model, s'ha donat el màxim. El màxim, a més, amb molta diferència. Podeu veure Tarragona, la valor anterior era 6,25, ara estem amb 7,62, gairebé 1,5 metres per sobre de la mesura anterior. I en predicció, 3/4 del mateix, i això és la dada més alta des de 1958. A més, ens extenem una mica, anem a València. La mesura aquí ja és espectacular, és a dir, el valor més alt mesurat mai, el d'aquesta llevantada, amb 8,4, que eren 8,44 exactament, i l'anterior estava en 5,6, o sigui, estem parlant de quasi 3 metres per sobre. O sigui, aquí el clima ha canviat tant amb aquest temporal que s'ha de fer una anàlisi estadístic del que passarà en el futur, perquè ens ha canviat totalment la valoració que teníem fins ara. La Dragonera, una altra boia al sud-oest de Mallorca, que a més, aquesta, com podeu veure, està exposada als nords, que tot Balears, on els grans temporals sempre venen de nord, 8 metres per sobre d'aquesta llevantada, i això que estem al sud-oest de la illa, per tant hi ha certa ombra, tot i que li va venir de nord-est, però, valor màxim mesurat mai amb molta diferència. I finalment, Maó, si us fixeu, aquí no surt el 2020. Per què? El que comentàvem fa un moment, les nortades, aquí, les grans tramuntanades que impacten sobre Menorca, generen els onatges més grans del Mediterrani, excepció fins i tot amb alçades màximes d'aquest temporal d'aquesta llevantada. Teníem un valor de 8,2 i un valor de 8,1. Maó ha mesurat 8 metres. Per tant, hi ha un període gairebé més alt que el del gener. Per tant, és una llevantada que s'ha apropat a les grans nortades de Balears. Amb això concloc el que és el resum de les dades. Ja us dic que tinc un vídeo molt més extens, sobretot de les boies catalanes, però parlen per si soles. A tot arreu les mesures són les màximes, excepte a Barcelona perquè no n'hi ha, i amb aquesta diferència que acabem de comentar d'aquí de Maó i de Begur de l'any 2008, però a nivell energètic, sens dubte, totes les boies han donat el màxim. A nivell energètic, és el que us deia, no? Si calculem el valor de l'energia acumulada durant el temporal, aquí entra en importància el factor de la durada del temporal. Si veieu aquí hi ha les energies acumulades pels temporals a Barcelona, estarà els més importants, 2017, 2010, 2008, el 2013, etc. No hi ha el del 2001 perquè no tenim dades. I si veieu, la majoria dels temporals s'agrupen de manera, tenen alguns, per exemple, el 2008 va créixer molt ràpid, després ja no, altres van créixer més lents, però van arribar, per exemple, com el del 2016, a ser el més energètic abans del temporal del 2017, que com podeu veure, per la seva envergadura i sobretot per la seva durada, va doblar pràcticament a qualsevol dels altres temporals que hi ha hagut. Jo us dic ara que quan tinguem dades això ho actualitzarem i farem un càlcul acurat del que seria el temporal del 2020. La llevantada del 2020, per la durada que va tenir, per l'envergadura de les alçades d'ona, que ja us dic, fins i tot no agafant la predicció de 7 metres, quedant-nos amb la de 6, és molt probable que en valor d'energia acumulada total ens anem 50.000, 70.000 o 80.000 quilowatts per metre lineal de costa. És a dir, triplicarem gairebé segur a l'anterior del 2017. Aquesta és una dada que, evidentment, tampoc puc tenir exactament perquè ens falten que ens enviïn les dades, diguéssim, oficials des de Puertos del Estado perquè podem fer aquest càlcul, però és evident per la durada del temporal, pels valors de període que van estar en 12 i 13 segons i pels valors d'alçada d'ona, que és que potser m'he quedat curt al dir que el triplicarem, potser el quadriplicarem. Ja veurem quan fem el càlcul. Això és un temporal, són 4 dies i la majoria dels temporals mai havien durat tant i fins i tot en el cas del temporal de la llevantada Glòria potser ho hauríem de calcular en 5 dies. Potser ho remuntarem un dia més a l'hora de fer aquests càlculs per poder-ho comparar. Per tant, dit tot això, és un temporal excepcional? Jo m'inclino a dir que a nivell mediàtic ho és perquè ja veieu el rebombori que s'ha creat a les xarxes. A nivell de saviesa popular segur que ho és i ho serà perquè
només cal veure els danys que s'han causat en tota la costa, i a nivell científic us acabo de portar les dades, com podeu veure, totes les boies han mesurat el seu màxim i totes les prediccions antigues han donat el seu màxim. Begur, diguéssim que és l'única zona on podríem considerar que potser no, com a màxim, en valor absolut del Sadona, perquè si mirem l'energia sí que ho és també. I, sobretot, hi ha un tema que no hem parlat, perquè m'he centrat en Catalunya, és un temporal que ha afectat tant a Catalunya com a la costa valenciana com a la costa Balears. És a dir, els danys de les costes, ja podeu veure les imatges per televisió, a tots els passejos marítims, platges, ports, tant de la costa llevantina com de la costa de Balears com la costa de Catalunya, han sigut brutals. Per tant, l'excepcionalitat d'un temporal en els nostres dies és evident que sí. S'ha parlat de paleoclimatologia i és evident que aquest tipus de temporal ha passat en el passat i tornarà a passar, evidentment. Però l'important és amb quina freqüència passarà un temporal d'aquestes característiques. Si us fixem les dades, estem tenint últimament els dos temporals més grans que hi ha hagut a la costa central i a la costa de Tarragona són el 2017 i el 2020. Això ho lliguem una mica en el famós efecte del canvi climàtic. Quan hi ha uns efectes devastadors com el temporal aquest, als mitjans de comunicació tot és molt llaminer a l'hora de parlar de l'impacte que estem creant sobre el planeta, el canvi climàtic i tal, però mai podem parlar de canvi climàtic amb un sol event. Mai, perquè, evidentment, no hi ha canvi climàtic des de potser fa 10.000 anys, però si agaféssim els 10.000 anys el temporal més gran que ha arribat a les nostres costes, podríem posar-nos les mans al cap de la barbaritat que fos. I no és un efecte del canvi climàtic, és un efecte de que el clima és així i que tard o d'hora s'ajunten tots els ingredients perquè una llevantada sigui desorbitada i algun dia arribarà, pot passar demà, no se sap mai. Ara bé, quan nosaltres fem estadística, i aquí sí que evidentment seria molt important poder tenir moltes dades, 200, 300 anys de mesures, això ho sabrem en el futur, el que sí que és important és veure quina és la tendència. Quan les borrasques fortes i els danys a la costa van augmentant en freqüència i potser les durades dels temporals són clarament majors, que és el que hem vist, per exemple, en el 2017 i el 2020. Coses d'aquestes són les que fan pensar que, efectivament, hi ha un efecte del canvi climàtic sobre les tempestes que ens arriben. Però, i evidentment, que Glòria tingui aquestes característiques podria ser que estigués afectada, lògicament, pel canvi climàtic, perquè la temperatura pujada a nivell planetari a les nostres latituds també existeix. Però jo us dic, les converses que s'estan fent de si això és així o això és això, podríem estar-nos ara 100 anys que mai més tornarà a venir un temporal com aquest. Que tornarà a passar, ja us dic, és evident que tornarà a passar. Ara, he sentit asseveracions que deien que passaria dintre de poc i que estaríem acostumats a veure coses d'aquestes. Bé, jo això no ho puc adelantar, no tinc la bola de vidre, però sí que suposo que costarà tornar a veure un temporal com aquest, per l'extensió i per la intensitat. Per tant, aquesta és la meva valoració, aquesta és la meva aportació com a tècnic. Jo crec que per donar una mica de llum i desfer una mica les desinformacions que s'han dit por ahí, aquest és un temporal, sens dubte, excepcional i que es recordarà. Vull dir, jo crec que en la saviesa popular al final quedarà, a més dels antics, del 1911, 1946, em sembla que és, i els recents, la gent actual, diguéssim, parlarem del temporal del 2001, del temporal del 2008, del temporal del 2017 i del temporal del 2020, segur, i a més, jo crec que el que més. Per tant, aquesta és la meva valoració. Recordar-vos, per mi, doncs, això, no? Aquest quadre primer que he fet, que jo crec que no sé per què la societat inverteix l'ordre de les fletxes. Jo crec que evidentment ens hem de basar primer en unes dades fiables, que són les que jo he intentat aportar, i d'aquí anar cap amunt. M'encantaria que aquestes dades arribessin a la televisió i es desmentissin algunes informacions que s'han donat. No sé si serà així, jo faré difusió a les xarxes d'aquest vídeo, si podeu feu-ne també, perquè jo us asseguro que és la meva feina i estic aportant la informació més fiable que existeix, i ja està. Fins aquí la meva aportació. Molta salut i molta meteo.